Abans de començar la gala de lliurament de la 16a edició dels Premis Zapping, els flaixos ja se centraven en ells. El convidat, programa conduït per Albert Om a TV3 i el telediario Fin de Semana de Televisió Espanyola, presentat per Marcos López, van complir les expectatives i es van emportar els premis al millor programa d'entreteniment i al millor informatiu, respectivament. Entendreu que les gràcies a l'equip, les gràcies a la cadena, les gràcies a la família, les gràcies a la Virgen de Guadalupe, totes aquestes gràcies que es donen ja les he donades prèviament, i les gràcies les donem molt especialment a les 13 persones, als 13 anfitrions que ens van obrir les portes de casa seva. Nos hace mucha ilusión por dos razones. Primero porque lo dan los espectadores, que realmente es quien manda, ¿no? Y luego porque premia la calidad, que es algo con lo que nosotros estamos realmente obsesionados. Els Premis Zapping són els únics guardons a la televisió que es concedeixen a Catalunya. Altres premiats de la gala van ser el programa cultural Què, qui, com i l'esportiu Hat Trick, tots dos del 33, i actors com Emilio Gutiérrez Cava o Natalia Berbeque.